gràcies per venir a estrenar aquest petit cicle de conferències que hem preparat de xerrades sobre el camí al referèndum i la desconnexió. La Mireia Boya és una dona occitana i així és... Això és el que és, així li agrada que la presentin, això m'han dit, perquè és una ferma defensora de la terra occitana i de la seva terra de la Vall d'Aran. És la primera diputada que va parlar en aranès al Parlament de Catalunya, és així? No, ben bé. M'ha dit, vigila si t'has mirat Wikipedia, que hi ha alguna cosa que no és exacta. Bé, doncs, però en tot cas vas utilitzar la llengua aranesa i n'ets una ferma defensora. També treballes, a més de per la teva terra i per la teva llengua, per un model de societat concret. Com a tal, és diputada de la CUP Crida Constituent. Com a formació acadèmica, està formada en el camp de les ciències ambientals, en la Universitat Autònoma una llicenciatura i un mestratge i un doctorat en paisatgisme i gestió i ordenació del territori a Mont-real. Treballes com a consultora, com a professora associada a la Universitat Pompeu Fabra. I una nota biogràfica interessant és que és filla de Maria Pilar Busquet, primera síndica d'Aran, quan Aran va recuperar les institucions de la Vall del juny del 1991. Com a trajectòria política, com deia, més de la CUP Crida Constituent, ella era regidora a l'Ajuntament de l'Es fins al 2016 per la formació assembleària occitanista CURROP i des del gener de 2016 és quan entra al Parlament de Catalunya. M'agrada molt dir que a més és la fundadora i excoordinadora de l'ANC de la Vall d'Aran. Una de les fundadores. Ah, d'acord, una de les fundadores. Pensava que no fos una de les ANCs, hi ha una sola, ANC de tota la Vall d'Aran, doncs una de les fundadores, clar, naturalment. Bé, doncs aquesta nota biogràfica, ara a l'hora de proposar a la Mireia de començar a parlar-nos del camí cap al referèndum i cap a la desconnexió en el que treballa la CUP i la seva estratègia, li dèiem, comences a parlar o et donem una mica peu a una pregunta per començar a parlar. Hem quedat així, sí. I li dèiem, rabiosa actualitat, la CUP se'n parla molt. Se'n parla molt per les iniciatives parlamentàries i se'n parla també molt per les accions al carrer. I a vegades lligar l'estratègia parlamentària i l'estratègia de l'activisme i de les accions de carrer pot descol·locar. I parlant amb companys d'aquí i sentint converses, a vegades ens quedem que volem comprendre'ls i entendre quin és aquest camí. Llavors, deixem això sobre la taula per si vols començar per aquí i si no per on vulguis. Al final farem un torn de conversa i de preguntes. Bé, bona tarda a tothom. Primer de tot, agrair moltíssim que m'hagueu convidat, tot i que Matà de Pere no està gaire lluny de la Universitat Autònoma, mai havia trepitjat el poble. Doncs una de les coses boniques de ser diputada és que, com que fas molts actes, jo estic coneixent països catalans com no els havia conegut mai. Estic coneixent moltíssima gent que m'està aportant moltes coses. Fins i tot en aquest tipus d'actes, quan la gent fa preguntes i tu intentes defensar el que fem des de la CUP Crida Constituent, moltes de les reflexions que feu fan pensar, no? I d'alguna manera doncs, també t'ajuden a fer l'autocrítica necessària que hem de fer cada dia sense perdre l'objectiu que tenim tots en aquesta legislatura. No només la CUP, sinó també Junts pel Sí. I això és una cosa que és important i ara ho relacionaré amb el tema que m'has preguntat. No? L'objectiu que tenim és exactament el mateix. Exactament. Aquí, que ningú dubti que tant la CUP com Junts pel Sí treballen per fer un referèndum, per guanyar-lo i per trencar amb l'estat espanyol, per crear una república que sigui independent. L'objectiu, insisteixo, perquè això és molt important, el compartim 100%, si no 200%. Ara bé, tenim alguna discrepància en com aconseguir fer i guanyar aquest referèndum.
una cosa que també és una evidència. Això que es diu d'eixamplar la base. Doncs nosaltres tenim una manera d'entendre aquest procés, d'entendre les necessitats de la societat catalana, que ens porten a pensar que és important, per eixamplar aquesta base, estar al costat dels moviments socials que també reclamen més democràcia. Més democràcia no només en un sentit nacional, sinó també en el sentit de recuperar altres sobiranies. O sigui, no és una qüestió només de ser una república independent, que és el que volem tots, insisteixo, sinó que aquesta república sigui més social, més ecològica, més feminista, més igualitària, més justa. I és en aquest punt en el que pensem que aquest eixamplar la base, aquest sumar més gent al moviment independentista, que ja és prou important, s'hauria de començar des de ja, des d'ara. O sigui, no cal esperar a un procés constituent on haurem de debatre quins són els continguts de la futura Constitució, sinó que hi ha algunes coses que si comencem a treballar-les ara, sumarem a molta més gent que si no ho fem. Llavors, en aquest sentit, doncs, moltes de les accions i moltes de les intervencions al Parlament i moltes de les nostres propostes van en aquest sentit. Si hi ha i poso alguns exemples, no? Si hi ha un moviment ecologista important al voltant de la qüestió de l'aigua, l'altre dia a Terrassa hi va haver la primera gran manifestació que va tenir la ciutat per reclamar la remunicipalització de l'aigua. Doncs per què no fem cas a aquesta gent i ja comencem a ensenyar que a la futura república l'aigua serà un dret i no serà només un recurs en mans d'unes empreses privades. Això sumaria gent que ara està més del cantó dels els comuns, Podem, Catalunya sí que es pot, que formen part d'aquest moviment i que estan reclamant això. Altres exemples, el moviment estudiantil. I a poc a poc vaig als fets d'aquesta setmana. No? Els joves d'aquest país, les dades dels joves que han hagut d'emigrar, de marxar de casa a un altre país, són brutals, vergonyoses. El preu per estudiar que paguem a Catalunya respecte al que es paga en altres comunitats autònomes de l'estat espanyol és 3 vegades més. El biaix econòmic, de classe, no? De la gent que té accés a poder fer uns estudis de grau, uns estudis de màster, és també bastant vergonyós. Hi ha molta gent, jo com a professora a la Universitat Pompeu Fabra, em trobo alumnes que em diuen tinc un 4, aprova'm perquè si em queda l'assignatura per l'any vinent no la podré pagar. I dius, hosti, et poso el 5. Vull dir, no hi ha discussió aquí, no? Però això t'ho trobes. I per tant, quan el moviment estudiantil surt al carrer i demana una rebaixa de les taxes, una educació pública, un model universitari més igualitari per tothom, és una oportunitat per tots aquests joves sumar-nos també en la causa independentista, perquè veuran que la república doncs, també és millor per ells i que les seves reclamacions també es poden recollir. I així podríem anar donant exemples de tots els moviments socials que tenim, no? I que surten tot sovint a la televisió, als mitjans. Dilluns, què va passar? Un moviment juvenil que és Arran, que sí que forma part de la Crida Constituent, no són de la CUP, però són d'aquestes organitzacions que d'alguna manera hem posat sota el paraigües de la candidatura aquesta que vam crear. Va fer una acció com les que els joves d'aquest país porten fent 40 anys, si no més, perquè en època franquista també hi havia molt jovent que sortia als carrers a tirar clavetes i a fer accions reclamant democràcia. El que van fer és anar-se'n un dilluns al matí, sabent que no hi havia ningú a dins de la seu del Partit Popular, van fer una roda de premsa al davant, van portar urnes de cartró, les nostres famoses urnes de cartró del 9 de novembre,
van fer la roda de premsa i sí, bueno, van enganxar adhesius als vidres, van fer una pintada, però en cap moment els Mossos que estaven allà, sense allò, la cuirassa aquesta que porten i el casc quan fan càrregues, estaven allà doncs, vigilant que no passés res. I no va passar res. La gent podia entrar i sortir. No hi va haver cap càrrega policial. No hi va haver absolutament res. I ells el que defensaven és, i el que defensem nosaltres també, violència no és anar-te davant del Partit Popular que ens neguen votar. Violència és aquest 25% dels joves que no troba feina. Violència no és enganxar adhesius en un vitrall, no? En una porta de vidre. Violència és que l'Estat espanyol no els deixa votar i per això us portem urnes. Aleshores, aquesta acció, que és una acció de desobediència civil, que podríem fer qualsevol de nosaltres, de fet jo sóc de les que penso que l'ANC hauria d'estar fent aquest tipus d'accions. I com que no ho està fent, ho faran els joves. Perquè els joves, bueno, són més inquiets i necessiten sortir al carrer, necessiten protestar i necessiten reivindicar els seus drets com a joves i com a poble. I ho estan fent per nosaltres. Què ha passat arran d'això? Determinats diaris han fet determinats titulars, va sortir el senyor Albiol dient que eren violents i que eren uns feixistes, quan... bueno, l'adjectiu de feixista no sé si la CUP se'l podrà atribuir mai, no? En tot el passat, tota la història de lluita antifeixista que ha tingut la nostra gent des de fa moltes dècades. I la gent li ha comprat aquest relat. La gent li ha comprat aquest relat. Potser perquè ens pensem encara d'una manera innocent que aquest procés és aquella revolució dels somriures, no? Aquest procés dels somriures que ens van explicar en campanya electoral. I avui la realitat ens demostra que el somriure no l'hem de perdre, que encara està allà, però que l'Estat espanyol és un enemic molt seriós i que no ens posarà fàcil i que no podrem passar d'una manera tranquil·la, com si no passés res, de la llei de la Constitució que tenim ara, de la Constitució espanyola, a una nova legalitat, que és aquesta llei de transició que estem treballant al Parlament. Aquest pas de la llei a la llei no serà tranquil. Hi ha d'haver una ruptura. Hi ha d'haver una ruptura. I, bueno, tampoc descobreixo res si parlem de totes les amenaces de l'Estat espanyol, dels judicis, les causes judicials obertes als membres de la mesa del Parlament, al Joan Coma, a la Montse Venturós, a tanta gent, a l'expresident Mas i a les dues exconselleres Ortega i Rigau, els membres de la mesa. Tot això forma part d'aquesta ofensiva de l'Estat espanyol i per ara s'ha quedat en l'àmbit judicial. Però bueno, ja tenim indicis d'amenaces de que ens treuran les urnes, de que ens presentaran els col·legis. Tot això ens fa pensar que la desobediència civil serà absolutament necessària per defensar no només que es pugui fer el referèndum i que puguem votar el dia que s'hagi de fer, sinó que si el guanyem, que espero que sí, jo soc de les convençudes de que es guanyarà, doncs puguem fer aquest trànsit que durarà setmanes, mesos, aquesta negociació que haurem de fer, aquest aguantar per imposar la nostra nova legalitat, o aquesta legalitat transitòria que ens ha de portar a la redacció d'una Constitució. Per tant, l'acció d'Arran no només és una acció normal de desobediència civil, com tantes altres n'hem fet. Jo recordo el darrer 11 de setembre, o fins i tot el dia que vam acompanyar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a Mas, Ortega i Rigau, que hi havia una urna gegant que el van fer els companys de l'ANC del Segrià i que la van portar fins aquí. I el 11 de setembre també la van portar, fa dos 11 de setembre, no? A la B baixa, la van portar també a Barcelona. O sigui, la urna és el nostre símbol de democràcia. Aleshores, posar-se en contra i criminalitzar a qualsevol que demani democràcia i que posi urnes al carrer, quan és el que volem,
per mi, jo ho trobo un error. Perquè si estem comprant el marc mental, estem comprant el discurs a ells, que ens volen violents, que ens volen dividits, que ens volen submisos. No ho hauríem de fer. I podrem entrar en el debat de si era convenient o si era oportú fer aquesta acció dilluns passat. I aquí hi haurà opinions de tot, no? Uns diran, doncs sí, calia fer-la ja. Uns altres diran, doncs, bueno, hauríem de vigilar una mica més i potser aquestes accions esperem al moment en què calgui, passi alguna cosa i calgui defensar el Parlament. La conveniència de l'acció és discutible i segurament molts de vosaltres doncs, aquest tipus d'accions de desobediència civil no les compartireu. Però en el que no podem caure de cap de les maneres és en recolzar el seu discurs. No som un moviment violent, no volem ser i no ho serem. Si ho som és perquè ells imposen aquest discurs mediàtic de que ho som. I això als plens del Parlament, amb el Partit Popular, és que ho veiem cada 15 dies que tenim ple, insisteixen. La CUP és violenta, la CUP vol destrossar-ho tot, la CUP ataca... Jo no sé si això és una estratègia per acabar il·legalitzant-nos. Potser sí, perquè així com us deia que el somriure no l'hem de perdre, però hem de ser conscients del que estem fent, doncs poden arribar accions molt més contundents de l'estat espanyol i pot arribar la legalització de partits, pot arribar el 155, poden arribar moltes coses. Jo no sé, no tinc la informació per dir-vos, seran capaços de fer això. El que sí que veig és que poden ser capaços i que per tant el seu marc mental, el seu discurs, no l'hem de comprar mai. I hem de tenir clar que nosaltres tenim un objectiu i hem de treballar per anar cap allà. I que cadascú té la seva forma d'anar cap allà, d'anar cap a aquest objectiu comú. Però és, deixem de jutjar-nos entre nosaltres i anem-hi. I el jovent doncs, continuarà fent aquestes accions. És que és impossible parar-los, no ho pots preveure i jo no crec que sigui bo tampoc doncs, tallar-los les ales de les seves iniciatives, no? Perquè d'alguna manera necessiten treure també aquesta ràbia que tenim tots. Això pel que fa al dilluns. On estem ara? A mi una de les coses que m'agrada explicar i també en aquest sentit de que la CUP a vegades bueno, o sigui, molta gent no entén per on anem ni el que estem fent i ens hem sentit de tot, no? Des de que som el CNI fins que som uns espanyolistes. No? Això ho hem anat sentint i si tens Twitter, doncs de tant en tant doncs, t'arriba un missatge d'algú que et compara amb no sé qui i dius, hòstia, però és que com pot ser que a mi que em diguin això. I reconec que a vegades no s'entenen de tot els passos que anem donant, però amb l'aprovació dels pressupostos crec que és important saber la magnitud de la contradicció que hem tingut. I al final doncs, hem donat aquest pas, hem donat aquesta oportunitat, hem apostat perquè creiem que el referèndum es pot fer i es pot guanyar i es pot trencar amb l'estat espanyol. Llavors, també reconec la magnitud de l'esforç que va fer l'expresident Mas en donar el pas al costat. Era absolutament necessari que el donés, no? En aquella situació en la que en aquell carreró sense sortida en el que ens vam acabar trobant. Però de la mateixa manera, doncs, a nosaltres també ens agradaria que tothom fos conscient del pas que ha donat la CUP aprovant uns pressupostos en els que no creia, en els que ha demostrat amb totes les esmenes que ha fet que són infinitament millorables amb els recursos que tenim ara. I un cop dit això, doncs no puc entendre com algú encara pugui dubtar de nosaltres. O sigui, ara, un cop aprovats aquests pressupostos que no volíem, un cop haver renunciat al nostre model econòmic, ara, per un període curt de temps, no vol dir que renunciem completament, sinó que treballarem
en alguns aspectes per intentar millorar les coses més d'acord amb la nostra manera d'entendre la societat, doncs no podria entendre que es dubtés de nosaltres. Hem fet un gran esforç, som allà i creiem que aquest referèndum es pot fer i es pot guanyar. Ara bé, és només responsabilitat del govern l'organització logística d'aquest referèndum. Nosaltres no hi som a govern. Podem fer de curcó. De fet, és el que fem sovint, no? Som un curcó, però un curcó simpàtic. És a dir, tot el que té a veure amb encarregar les urnes, comprar les paperetes, decidir els locals de votació, la gent que estarà a les meses electorals, com es farà el recompte, tots aquests aspectes tècnics, logístics, això ho fa el govern. L'única cosa que podem fer nosaltres és vigilar, controlar que es vagin fent les coses. I sí que és cert que tenim l'experiència del 9 de novembre, que ja hi vam participar activament en tota l'organització de la consulta, que al final doncs, el govern va parar i va ser la ciutadania, no, els voluntaris, els que la van tirar endavant. Doncs, aquesta vegada no haurà de ser així, el govern haurà d'estar fins al final. I no m'agrada utilitzar la paraula, però el que estem fent ara és una mica de policia. A la que hi ha un problema, es despisten, no saben com, tal, dubten, nosaltres estem allà per dir, Aleshores, si algun dia, en els propers setmanes, mesos, sortim i fem una roda de premsa i diem el govern va tard, el govern no està fent prou, és perquè de veritat que estem a sobre vigilant que això es faci, perquè hem renunciat a tota la resta i hem apostat perquè es faci el referèndum i per guanyar-lo. Aleshores, no és que no tinguem res més a fer perquè el Parlament continua i tota la feina a nivell municipal continua, però sí que hem apostat fort per dedicar bona part de les nostres energies en que tot aquest procés doncs, arribi a bon terme. El referèndum jo crec que es farà, ho tenim ben encaminat, si està treballant. S'estan intentant aconseguir totes les garanties que, seguint les prescripcions que marca la Comissió de Venècia, no sé si n'heu sentit a parlar, no? Vull dir, no? Nosaltres el que hem fet és dir, bueno, doncs si l'òrgan internacional, la Comissió d'Experts Internacionals, que marca quins són els mínims per donar un reconeixement a un referèndum, doncs fem-ho com ells diuen. Aleshores, tota aquesta feina s'està fent, però hi ha problemes, des de bases de dades que no tenim, perquè som una comunitat autònoma, encara les té el govern de l'Estat espanyol i no ens les donarà, doncs cal pensar doncs, com les construïm i com ho fem. És una feina, que tampoc us enganyaré, és complicada, i potser arribarem a un dia en què direm, hosti, no sé si tenim... No sé si tenim totes les garanties per a que això es pugui fer d'una manera completament transparent i democràtica. I potser doncs, en aquell moment doncs, el Junts pel Sí, el govern i la CUP s'hauran de seure i dir el tirem endavant o no el tirem endavant. Això és un escenari que pot passar, perquè tampoc depèn de nosaltres. El govern està fent la feina, però hi ha moltes coses que no depenen del govern, sinó que s'han de construir i necessites... no la col·laboració del govern espanyol, perquè no la tindrem, però alguna informació que només tenen ells. Aleshores, caldrà veure-ho. Vull dir, els mesos que ens queden són tan decisius com complicats. I tots n'hem de ser plenament conscients. Si ho preparem tot, tampoc ens el deixaran fer, vull dir, tampoc us, si us dono un gran titular si us dic que difícilment l'Estat espanyol es deixarà fer la jornada de votació. I en aquest moment, els 72 independentistes que estem de diputats i diputades al Parlament, poca cosa podrem fer. Aquí ve la feina de la gent, i la vostra feina. És a dir, si la gent no es mobilitza,
no lluita per a que aquest referèndum es pugui fer, no el defensa, no garantitza que es donin les condicions democràtiques per a que tots els col·legis puguin obrir i tot vagi una jornada electoral normal, amb tota normalitat. Si la gent no surt al carrer i si es guanya no surt al carrer per defensar el resultat, el xoc aquest de legitimitats que hi haurà, perquè estem fent una cosa que als ulls de la legislació espanyola és il·legal, no sé si podrem materialitzar la República Catalana. Per tant, aquell que pensi que podem fer com els darrers anys, que ha estat molt bé, no? Perquè hem sortit massivament el 11 de setembre, o hem sortit massivament quan la presidenta de la Mesa del Parlament va anar a declarar, o quan en Mas, l'Ortega i la Rigau també van anar a declarar, no? Que tothom estava allà. Doncs potser aquesta mobilització haurà de ser continuada. I en el moment en què el Parlament doncs, aprovi la llei de transitorietat i ja sigui el moment de ruptura amb el marc legal espanyol, doncs potser haureu de venir a la Ciutadella. Bueno, fa molta calor a l'estiu a Barcelona. I just després, no? Si, com ens fem, com aguantem el resultat, com el fem, com aguantem la legitimitat del resultat i com garantim que el territori el tenim nosaltres, que és nostre i que el gestionarem nosaltres. Com es garanteix això? Desconnexió. La desconnexió, exacte. Això, per molt que col·laborin els Mossos d'Esquadra i tots els mestres i tots els funcionaris, hi ha molta gent que no voldrà i que no reconeixerà ni el resultat ni la nova legalitat catalana. I per tant serà una lluita, un xoc de legitimitats. I com fas valer la teva legitimitat del teu resultat que has guanyat i la teva legitimitat d'un Parlament que ha aprovat una llei perquè tenia un mandat que ve del 27 de setembre? Doncs l'ha de defensar la gent. I això, l'organització d'aquesta defensa del referèndum i del resultat del referèndum hauria de començar ja ara. De fet, l'ANC, que té un potencial organitzatiu i mobilitzador enorme, per no dir el més important, juntament amb Òmnium Cultural, que també té molts socis i molts diners, no? I també aquesta part és important, doncs hauria d'estar planificant com s'organitzen totes les ANCs, com s'organitza la societat civil que creu que la legitimitat la tenim i que hem d'aguantar aquest resultat per aconseguir la ruptura final i fer el procés constituent cap a la República, i fer la nostra Constitució i després aprovar-la en un referèndum. Aleshores, sembla que estem en un moviment d'impàs, no? Que la gent està com esperant a veure si aproven la llei de transitorietat, a veure si no l'aproven, a veure què toca fer al Parlament, però jo tinc la sensació de que la gent està molt pendent de nosaltres. I dels polítics tampoc cal estar tan pendents, perquè a vegades fan moltes tonteries i es lien en declaracions i contradeclaracions i ens perdem en les mocions del Parlament, que tampoc totes les mocions parlen d'independència. Jo, per exemple, estic fent la llei de canvi climàtic, que no té res a veure. Estic encantada perquè, com que soc ambientòloga, no? Sí, és molt important per mi, però això no té res a veure amb la independència. A vegades ens liem amb coses i perdem la perspectiva del món real. Doncs aquesta mobilització doncs, també hauria de servir per activar-se i no esperar l'ordre d'algú, d'algun polític, que us digui és que heu de sortir ara al carrer, és el moment. No. Comenceu a fer coses. No cal que aneu a les portes de la seu del Partit Popular a posar urnes, però jo crec que sí que és important que el món vegi que som una societat que en té moltes ganes i que creu que és legítim, que es pot fer i que es farà. I això des de, bueno, sales d'aquestes està molt bé fer-ho,
però en tot cas, des de mirant TV3 des de casa, tampoc aportem gran cosa. I el que us deia, no? No cal que les accions siguin de posar urnes a la seu del PP, però el símbol de la urna és molt important, el símbol de la papereta, el símbol de la democràcia. I això el món ho ha de veure, i ha de veure que som un moviment actiu, que sortim al carrer, que no estem a l'espera de que passi alguna cosa. Perquè si no, el discurs públic és el del Partit Popular, el de Ciutadans i el del PSC. No, és que ustedes solo son el 47%. No, som un poble en moviment. Estem on estem perquè la gent ha sortit durant molts anys massivament al carrer. I ara que ens queden 6 mesos, no podem estar esperant, escoltant a gent com jo, que estic allà ficada tot el dia, sinó que hauríem de començar a organitzar-nos i a mobilitzar-nos. I aquesta mobilització hauria de ser un crescendo fins el moment de la votació, del referèndum. I potser que em feu preguntes, no? Perquè porto parlant molta estona i tampoc... Fins ara s'ha portat molta informació, em sembla que estàvem tots aquí escoltant molt atentament les paraules. Si vols, de moment, deixar el fil explicatiu fins aquí, sí que podríem començar a preguntes, no? Tu anaves a fer alguna cosa? En tot cas, si algú vol fer, li passo a mi. Ah. Bona tarda. Estic fonamentalment d'acord que la societat civil s'ha de mobilitzar i s'haurà de començar a mobilitzar, i crec que l'Assemblea té un paper important. Però no acabo de veure gaire clar que els partits es quedin en l'àmbit de l'acció parlamentària, que penso que és una feina important. Estic segur, o vull creure, si més no, que els partits també heu pensat com contribuireu a mobilitzar la societat, i m'agradaria que ens parlessis una mica sobre això. Quin paper, més enllà del que podem fer des de l'Assemblea, podreu fer vosaltres per contribuir a aquest objectiu de la mobilització? Doncs una de les coses que començarà ben aviat, finals d'abril, principis de maig, és la campanya pel sí. Campanya pel sí al referèndum. Això s'ha plantejat com cada partit farà la seva campanya, perquè considerem important, és a dir, cadascú té el seu ventall d'electors, aleshores és normal que tu facis campanyes dirigides pels electors als que tens un accés més fàcil i que encara estan així dubtosos. Doncs, bueno, si els votants de la CUP són majoritàriament joves, per tant, doncs, considerem que som el partit més adient per donar missatges, per donar-vos un exemple, de cara a aquest sector. Aleshores, i Esquerra Republicana farà la seva campanya, el PDeCAT té la seva, els demòcrates la seva, els demés doncs faran la seva, però després sí que hi haurà una campanya unitària, on també estaran les entitats. I estarà, doncs, bàsicament, és l'ANC, Òmnium i l'AMI, però també altres entitats que, en això que és el Pacte Nacional pel Referèndum, no? Que va sortir aquestes cimeres que fèiem fa uns mesos i que estan així recollint suports, doncs hi ha moltes entitats que estan allà i que són marcadament independentistes. No sé, la Plataforma per Seleccions Catalanes, Plataforma per la Llengua, la FEDE, vull dir, ara no les diria totes, no? Però elles també, doncs, participaran en aquesta campanya unitària d'alguna manera. Aleshores, és una manera de mobilitzar, hi haurà actes per tot el territori i tu hauràs de defensar allà per què cal votar sí. Pues, vull dir, la mobilització des dels partits la farem d'aquesta manera, cadascú amb la seva campanya, però també amb la campanya unitària. Hola, bona nit. No he pogut sentir, perquè no he pogut arribar al començament i, per tant, segurament m'he perdut alguna cosa. Però justament he arribat al moment que parlaves del que va passar dilluns, no?
jo entenc que convé treure-hi ferro i que bé, el teu paper ha de ser el de no donar-hi massa importància perquè tampoc es tregui el tema de context. Però discrepo d'algunes coses de les que han dit, de les que has dit, i penso que ho he de dir i com a mínim podem confrontar les dues opinions. Tens raó, que segurament s'ha exagerat i magnificat una cosa doncs, que en el fons era bastant poca cosa, però això discrepo de que si això se pugui anomenar acte de desobediència, jo no crec que això sigui acte de desobediència, ja no es va anar a desobedir res. Des de l'Assemblea som molt conscients, i penso que cada vegada més, i que els socis de l'Assemblea tots ho són, de que arribarà un moment que haurem de desobeir, no ens fa cap mena de por, i ho farem, però desobeirem. El que no farem serà performance. I a mi, jo puc entendre el que deies, els joves, d'acord? Però em sembla que els adults tenim l'obligació de fer-los madurar, de fer-los ser responsables i fer tocar peus a terra. Potser és la meva vena educadora de 40 anys, però hi ha coses que penso que com a educadora i com a mare i com a àvia tinc l'obligació de dir, si més no de dir-la. I després, evidentment, són majors d'edat, encara que siguin joves i faran el que creguin convenient, no? Però a mi em sembla que no, en aquests moments no podem aplaudir segons quines coses ni donar-los cap mena de cobertura. No perquè aquest acte en si de lluny fos res de l'altre món. Però sabem, justament tu també ho deies, quin és l'enemic que tenim. I és un enemic que està disposat a tot i aprofitar. És allò com dir que el porc se n'aprofita tot, doncs ells ho aprofiten tot. I això ho poden fer, ho poden magnificar. I per tant nosaltres tenim l'obligació de ser molt curosos i desmarcar-nos de qualsevol cosa d'aquestes, no perquè ens faci por aquestes coses, perquè de desobeir, repeteixo, desobeirem. Però justament com que som conscients de que hem de ser molt forts en el moment de desobeir, no ens podem permetre que per una cosa que no té cap mena d'importància ni de transcendència, ens juguem, per exemple, el prestigi internacional, perquè ells això ho poden vendre, com ho han intentat fer, doncs, bueno, a la seva manera, no? Per tant, jo em sembla que si fos de la CUP, faria alguna cosa per intentar-los fer entendre i, si no, diria públicament que nosaltres no compartim aquesta manera de fer. No pas perquè no vulguem desobeir, sinó justament perquè volem arribar fins al final i volem guanyar. Gràcies. Bueno, jo crec que ja ho he explicat abans, eh? Són accions que hem fet sempre, que podem discutir sobre la conveniència de fer-la ara, però que en tot cas és una acció que demanava democràcia davant d'un partit que ens la nega. I insisteixo, eh? O sigui, és molt subtil el que dic. No els podem condemnar perquè aquestes accions són necessàries i perquè les hem fet sempre. Ara bé, s'ha magnificat tant perquè Junts pel Sí ha signat una declaració al Parlament proposada pel Partit Popular. O sigui, tot s'hauria pogut quedar en una discrepància en les formes, surts, fas una roda de premsa, dius que no comparteixes, però en el moment en què tu signes una declaració institucional al Parlament i et poses al costat del Partit Popular, aquí és el perill, perquè tu li has comprat el marc mental al Partit, al Partit Popular. I insisteixo, potser no era, segurament no era convenient fer-ho dilluns, però el que no pots fer és avalar el discurs de que la CUP és violenta. Hola. El president va dir referèndum o referèndum. El primer cada vegada es veu més allunyat. El segon és una incertesa i una incògnita. Però bé, admetem que es faci. Si anem a un referèndum, el que no podem fer és quedar-nos a les portes. Perquè després de tanta insistència, de tanta il·lusió, no podem. Llavors hem de comptar que hi ha una quantitat important de persones que assistim a les manifestacions i que tenim clar la independència. Ara bé, hi ha un gran... Estem al 47.
hi ha una gran quantitat de persones, sobretot en les barriades, la que de tant en tant m'agrada ficar-m'hi, on hi ha dos menes de personal. Uns emigrants, cultura islàmica, pakistanesos, sud-americans, que aquests en passen molt del tema, perquè ni l'entenen, ni han tingut la suficient temps d'estança aquí per captar-ne el missatge. Per tant, uns que tant els fa. Però n'hi ha uns altres que en són contraris. I aquests, en aquest ambient, si algú és una mica, diríem, espavilat i es dona compte dels avantatges que obtindríem amb la independència, segurament votarà a favor, però el que no farà és campanya, perquè en aquell barri, doncs, vaja, s'hi posaria tot contra mi. Per tant, en la meva opinió, els polítics ho porteu bé. Esteu conscienciant? No, sí, aquesta és la meva opinió. Esteu conscienciant, doncs el president ara és als Estats Units, tot això em sembla perfecte. Ara bé, quan jo tinc alguna conversa amb gent d'aquesta que els ve de nou, que no tenen motivació per votar independència, llavors jo els dic, escolti, mira, jo potser si anéssim a analitzar el que vostè valora, coincidiria. Ara bé, hi ha una cosa que a mi no puc superar-la. Si nosaltres diem que el dèficit fiscal són 16.000 milions, i ja admetem que llaurem. Ara bé, el senyor Montoro, fa un any i mig o dos, va admetre que el dèficit fiscal són 8.000 milions. Això, els polítics hauríeu d'esmentar-ho cada dos per tres, perquè anés penetrant. Quan jo parlo amb algú i dic, escolti, sap què es podia fer 8.000 milions? Sap quants hospitals? Aquí ens barallem perquè ara la CUP ha aconseguit 500 milions més per l'ensenyament. Escolti, respecte a 8.000, ni el 7%, una misèria. Per tant, estic d'acord amb la campanya que s'ha de fer, però s'ha de fer bàsicament en la part econòmica, perquè en l'altra part, difícilment. Per tant, vaig a dir un disbarat. Hi ha gent que TV3 no veu mai. Veuen Telecinco, Antena 3, el que vulguis. Aquí penso que l'Assemblea i l'Òmnium hauríem d'invertir en unes campanyes publicitàries on es digués amb 8.000 milions, aquí, i el tema de les pensions, que és un tema tabú, aquí, i he assistit amb alguna xerrada que ha vingut algú de l'ANC a fer-la, i demostra com amb més ingressos com tenim a casa nostra podem garantir més les pensions. Tot això s'ha de matxacar. Gràcies. Referèndum o referèndum? Jo, el primer no hi he cregut mai. El referèndum pactat per mi és un unicorni rosa, un cavall alat o no sé com definir-lo. No. Anem a pel segon referèndum i s'està preparant tot pel segon referèndum, perquè el primer, si arriba, doncs fantàstic, el fem, però no hi comptem. Com deia abans, l'està organitzant el govern. És responsabilitat nostra fer tot allò que sigui necessari aprovar al Parlament i fer de corcons de la feina del govern. Ara bé, si no el fem i és culpa nostra, no cal que tornem a sortir de casa, serem uns traïdors. El 72, més tots els que treballen a govern, haurem d'emigrar, perquè la gent no ens ho perdonaria mai de la vida. Bueno, de fet, ni ens ho perdonaríem nosaltres mateixos, ni ens ho perdonaria la gent. I hauríem de viure sempre amb això. Per tant,
Jo no puc dir què pensa la gent de govern, si té plans B o C, no ho sé. Però en el nostre cas és claríssim, és meridianament clar això. La primera cosa que ens hem de preguntar és, votaran els del no? Perquè ara la campanya és perquè no votin. No? Els tres partits, PSC, PP, Ciutadans, no reconeixen el referèndum i per tant no faran campanya pel no. I per tant no demanaran als seus votants que vagin a votar. Si això passa, la Comissió de Venècia diu que no hi ha un mínim de participació justament per evitar el boicot d'aquells que són del no. Aleshores, si no van a votar, han perdut. És així. L'única oportunitat que tenen per continuar a l'estat espanyol és acceptar el marc democràtic i anar a votar en aquest referèndum. Només així ens poden guanyar. Si van tots els del no a votar, doncs potser el perdrem, però haurem guanyat com a societat perquè haurem fet aquest referèndum i com a Escòcia doncs en podrem plantejar un altre. Però el que ha de votar més del 50%. No hi ha uns mínims. La Comissió de Venècia no estableix mínims per evitar el boicot dels del no. Ara bé, també és cert que com més gran sigui la participació, doncs més reconeixement internacional tindrà. Però una cosa no treu l'altra. Nosaltres hem de treballar perquè tothom vagi a votar, fins i tot els del no. Però si no van a votar i establir una participació que és acceptable internacionalment, hem guanyat. És problema seu, perquè no hauran acceptat les regles democràtiques. Respecte a això que deia dels emigrants, no? I d'aquests barris on hi ha molta emigració de molts països. Nosaltres la campanya del referèndum la plantegem una gran part com una qüestió de drets. O sigui, a la República Catalana tindràs uns drets que tu no tens a la monarquia espanyola. I això per als emigrants és important. I és discrepo enormement en això que deia de que els emigrants no els interessa i no pregunten. I jo, per exemple, al meu pare que el tinc a la Vall d'Aran i que ja és gran, doncs té una senyora que li fa el dinar, que és marroquina, i el cap de setmana passat vam estar mitja hora parlant, ella fent-me preguntes sobre el referèndum. O sigui, ens senten a parlar, saben que pot venir i volen i necessiten tota la informació. L'objectiu de la campanya és donar aquesta informació que cada col·lectiu necessita, identificar què és allò més important per determinats col·lectius. O sigui, està bé parlar de dèficit fiscal, n'hem parlat sempre, però queda una mica eteri aquests 8.000 milions o aquests 12.000 o 16.000. No? Què puc fer jo amb 8.000 milions? No els tindré mai, jo no m'ho puc ni imaginar. Aleshores, jo el que necessito és informació concreta. Quan cobraré de pensió? Quants dies de vacances tindré? Si sóc funcionari de l'estat espanyol, podré continuar treballant com a funcionari però de la República Catalana? Aleshores, és això el que hem de saber explicar. La vida quotidiana de cada persona, en què canviarà i en què no canviarà, en què es mantindrà igual i en què podem millorar, que aquesta és la part més important. Però no només econòmicament, sinó en altres àmbits. Per exemple, la República, amb tot el moviment d'acollida de refugiats, el volem acollir, aquella gran manifestació que hi va haver fa unes setmanes a Barcelona. Si contraposem això, aquesta voluntat dels catalans, amb el tancament de fronteres que fa l'estat espanyol, que només n'ha acollit 200 dels 10.000 que havia d'acollir, no estem millorant com a poble? No estem oferint més drets als emigrants? No serem una societat més justa i més igualitària? Doncs es tracta també d'explicar això, de que la República pot ser un lloc molt millor on viure, per contraposició al que està passant a l'estat espanyol, en el que en el parell que no hem de caure, si parlem econòmicament, és en el que va passar dimarts, que va venir el senyor Rajoy, tots els empresaris,
i va dir 4.000 milions, mira, la meitat del dèficit ja ens el promet per arreglar tots els trenets i totes les carreteres. Una altra vegada, sí, a més crec que teniu per aquí un tram del quart cinturó que us l'ha promès i que, no? Bueno, s'ha d'acabar a Terrassa. Clar, no hem de caure en aquest parany, ningú s'ho creu, ho ha promès tantes vegades, però bueno, nosaltres no ens ho creiem, però potser sí que hi ha gent que diu, potser sí que ara han despertat i se n'adonen i ho faran i potser hi haurà més ofertes d'aquest tipus. Però jo crec que això no ens ha de fer perdre l'oportunitat de ser nosaltres mateixos els que redactem una Constitució i establim quins són els drets bàsics que volem com a ciutadans de la República Catalana. Hola, jo volia tornar una mica amb la primera part. A veure, i volia comentar una mica tot el que has anat dient. M'ha agradat que diguessis que la part de la revolució del somriure s'ha de mantenir, perquè jo crec que darrerament està sortint bastant de que hem de canviar la revolució dels somriures per no sé massa bé què, però dic que els somriures no estan en contradicció ni amb la contundència ni amb la fermesa. I si més no, jo crec que són complementaris. Precisament poden ajudar a no caure en provocacions i acabar amb tenint algun tipus de violència. M'ha agradat que mantinguis el somriure, no? Després, has dit que precisament aquest tipus d'accions, com el dilluns, doncs la Banya se les hauria de fer. A veure, amb això discrepo totalment, que ho pugui fer un col·lectiu de joves concrets, doncs són ben lliures de fer el que calgui, però l'ANC som molt i pretenem ser encara més transversals i per tant hi ha una diversitat d'ideologies, opinions i concepcions de la societat molt gran i que, bé, a vegades és difícil de mantenir i que precisament fent segons quines accions ho podem perdre i per tant amb això jo crec que intentarem sempre mantenir aquesta transversalitat, no? Perquè en part és la nostra riquesa. Has demanat que se'm reconegués l'esforç que ha fet la CUP. Mira, ideològicament tu i jo som molt diferents, sobretot o sigui, políticament, i sóc un dels que defensa que realment heu fet un gran esforç. Per tant, sapigueu que hi ha gent que us ho reconeix. Gràcies. Després, a veure, nosaltres, amb les accions que hem de fer, tots plegats, i no solament l'ANC, sinó això, la CUP o Òmnium, AMI, etc. De fet, les accions que hem de fer, o mobilitzacions que hem de fer la societat civil, jo crec que, primer, han de ser el màxim d'unitàries. Amb això vull dir que ens hem de posar d'acord, que és el que fem, com més millor. I després hem d'evitar al màxim la reacció. Hem de ser nosaltres que marquem el tempo, no ells. Perquè és que si no, acabem anant ells. I també has comentat doncs, això, no? Que no magnifiquem el seu discurs. I va per aquí. Jo personalment crec que l'acció precisament d'aquest dilluns passat en el fons va ser magnificar el seu discurs, perquè després ells ho aprofiten. No? I per tant hem d'anar molt en compte amb aquest tipus de coses. No? I ja anant una mica doncs, per la campanya del sí i això, jo crec que de fet no tenim massa temps per fer grans campanyes i donar grans arguments. I com totes les campanyes, sobretot al final de la campanya, el que s'ha de transmetre, més que arguments, més que dades, més que... és sentiments. I tenim un gran sentiment a oferir, que és el del canvi. Amb això és tot.
Quan jo deia que l'ANC hauria d'estar fent accions com aquesta, no volia dir que s'hagués de fer aquesta acció, sinó que, evidentment, cada moviment doncs, fa les accions que creu oportunes. Però la metàfora de la urna, que és el que deia, doncs, sí que l'hauria d'utilitzar tothom. L'heu utilitzat, no? Doncs potser, jo què sé, el dia de mercat, doncs, envair el mercat d'una manera pacífica, amb urnes i paperetes, no? I que sigui aquesta una manera de començar a parlar de democràcia amb la gent i d'aquesta oportunitat de canvi que vostè deia, perquè al final bueno, l'Arran va anar a la seu del PP i potser aquest ha estat el problema, no? Que va anar a la seu d'un partit polític. Si la mateixa acció l'haguessin fet, no sé, ara m'ho invento, enganxant urnes a la Sagrada Família, doncs potser a tothom li hauria semblat molt bé, no? Perquè hauria també estat molt visible i, bueno, potser sí que es van equivocar de lloc, però en tot cas jo defenso les accions públiques de sortir al carrer i fer coses i demostrar pel que tu estàs lluitant, no? El que tu estàs demanant. Això és cada col·lectiu, doncs, evidentment, som transversals. I aquesta és, d'alguna manera, la riquesa d'aquest moviment. Per això és tan fort el moviment independentista. Perquè si som capaços de reconèixer la transversalitat i anar units cap a un objectiu final, doncs si hem d'arribar tots junts, que hi arribarem tots junts, doncs al final, bueno, si anem fent una mica així, tampoc li hem de donar tanta importància, perquè cadascú ha de tenir el seu espai. I jo ho trobo, i sincerament, jo crec que és una riquesa que cal saber conservar i que cal saber respectar. Llavors, i fem tota l'autocrítica del món, perquè a mi m'agrada molt fer autocrítica i a vegades doncs, la CUP critica moltes coses d'altres espais i d'altres moviments perquè no les troba prou contundents, no les troba prou no sé què. Però aquesta transversalitat, aquesta unitat de la transversalitat és el valor que tenim i és la força que tenim. Per tant, cal fer tot allò que sigui possible per intentar entendre a l'altre abans que sortir a matxacar-lo públicament. I des d'una banda i des de l'altra. I això, nosaltres tampoc ho fem sempre. I deixem-ho aquí, també no em feu parlar més perquè si no... data i pregunta. Data i pregunta. Si això s'ha de fer com a molt tard al setembre, per què no tenim ni data ni pregunta? I em direu, és que li donaríem pistes a l'estat espanyol. El dia que tinguem la data, ens posarem tots a treballar. I es concretarà molt més. Tu tindràs un horitzó temporal, que és el 20 no sé què, o el 17 no sé... No ho sé la data, no? Però el setembre. La tindrem. Aleshores, tota l'organització, tota la planificació de cada moviment, de cada col·lectiu, estarà encaminat a aquell objectiu que serà precís i que serà concret. Nosaltres vam fer una proposta de pregunta l'altre dia al ple, una mica per dir, ei, us aprovem els pressupostos, ara el que toca és data i pregunta, i la pregunta no ens barallarem. Vull dir, mentre sigui binària, resposta sí o no, nosaltres apostem per la pregunta de vol vostè que sigui que Catalunya sigui una república independent, no? Perquè creiem més en els valors republicans. Però si al final la pregunta és vol vostè que sigui un estat independent, no es barallarem per això. És evident. Com que som la CUP, estarem fins al final allà xinxant una miqueta, fent de corcó, però no es barallarem per això. Ara, els escocesos van fixar la data 18 mesos abans. 18. Home, clar. Sí, sí, però hem d'organitzar una campanya de referèndum. L'hem de fer. Hem de convèncer a un 10, un 15% de la població que està dubtant. I això ho hem de fer en 3 mesos? Tenim molta feina i sincerament, jo crec que és moment d'anunciar la data ja, perquè en aquest suposat diàleg amb l'estat espanyol de deixeu-nos fer el referèndum de forma pactada, que no passarà, tampoc passaria res si canviem el discurs i li diem a l'estat espanyol, miri, nosaltres farem el referèndum aquest dia, sí o sí. Llavors, vostè té
aquests mesos per acceptar pactar-lo, no? I llavors doncs, parlem de les condicions, però serà aquest dia. És el mateix, anar a Madrid a negociar o que vingui la Soraya aquí amb aquesta... d'això que té a proposar coses, saber, tenint una data o no tenint-la, però socialment la necessitem. La data, 24 de setembre, va bé? I la pregunta, doncs, sí o no, ja està. Jo volia fer una consideració. Quan has començat has parlat que, diguem-ne, que al govern li faltaven dades. Això refereix aquestes dades al cens electoral, perquè això és fàcil de solucionar. Molts països, Estats Units, Escòcia, Anglaterra, tots aquests, el que fan és que les persones s'inscriuen en un cens per anar a votar. Concretament a Escòcia, s'hi van inscriure un 85% de la població que tenia dret a vot i després van anar a votar un 60 o 70%. Això és normal. I llavors això, la Convenció de Venècia, evidentment, ho accepta. Després una altra cosa, el fet de que hi ha gent en el Parlament que no és ni carn ni peix, com per exemple els comuns, que sents uns i diuen sí, el referèndum però pactat i tot això, i se sap que no serà pactat, vosaltres com ho viviu això? Quina sensació teniu allà al Parlament? No vosaltres i tots els partits que esteu a favor de la independència. O veure ja que hi ha gent que vol pactar una cosa que serà impossible perquè l'Estat espanyol no accepta mai un pacte. Per ells un pacte és una derrota. Bé, quan parlava del cens, sí, es pot fer així. I de fet el cens de catalans a l'exterior no el tenim. És un registre que és del govern del Ministeri d'Assumptes Exteriores, no? Que es diu CERA. Tu quan te'n vas a viure fora t'has d'apuntar a l'ambaixada espanyola. Per tant, són només les ambaixades les que tenen el cens de catalans a l'exterior. Aleshores, cal buscar la manera, com que sabem que no ens donaran aquesta informació dels 200.000 catalans que hi ha i volem que votin, doncs cal buscar la manera de construir aquest cens. Una manera és via inscripcions, però s'hi han d'escriure. No? Aleshores, bueno, això és un procés que logísticament doncs, és lent i s'ha de fer. O sigui, quan deia que no tenim tota la informació, doncs, un exemple doncs, seria aquest. Però això perquè volem que votin els catalans a l'exterior, perquè per exemple els escocesos, que també tenien aquest problema, van decidir que no votaven. I bueno, a mi personalment em sabria molt greu perquè he viscut molts anys fora i sé el que és i tinc molts amics, professors universitaris, que se n'han hagut d'anar perquè no trobaven feina aquí i voldria que votessin. Però si al final la decisió política que has de prendre aquesta per garantir que es fa el referèndum, doncs es prendrà. És en aquest sentit que parlava abans. Catalunya sí que es pot al Parlament. Bé. I fora. Clar, és que ells també són un artefacte poc natural. No? Hi ha gent que és molt propera a nosaltres, fins i tot hi va haver l'altre dia amb la famosa disposició addicional aquesta dels pressupostos que deia que s'havien d'habilitar les partides necessàries per fer el referèndum, hi va haver una diputada de Catalunya Sí que es Pot que va votar que sí, que és l'Àngels Martínez, que és una senyora que té 70 i pico d'anys, que ve de la lluita de moviments socials, de la lluita antifranquista, que n'ha vist de tots colors, i que ella doncs, va dir, doncs jo a la meva edat vull ser coherent amb allò que he defensat tota la vida, i per tant no faré cas al que m'està dient el senyor Coscubiela, que és l'altre extrem, que és el que hem d'aguantar cada dia allà al Parlament. Per tant, és un espai en el que hi ha partits que formen aquest espai on ens hi entenem molt bé i sabem que si al final hi ha un referèndum, per sobre de tot, són demòcrates i acabaran votant, i potser votaran no, no passa res, volem que votin. I hi ha altres que no el defensen, que no el veuen i que s'han alineat amb aquest règim del 78, no? El PSC, Ciutadans i el PP. Aleshores, caldrà veure. Aleshores, has de posar molt en evidència aquells que s'han aliat amb els unionistes i has de cuidar molt
a aquells que intueixes que són demòcrates i que acabaran votant, tot i que votin no, insisteixo, perquè el que volem és, el que demanem és democràcia al final, eh? Ens encargarem nosaltres de fer la feina perquè guanyem sí, però el no hauria de votar. Per tant, bueno, és una relació complicada. També depèn molt de les persones. Sí. Hola, tu has començat dient que ningú no pot dubtar de que la CUP està per la independència. Però en el moment de, que es van votar els pressupostos, a la vigília hi va haver-hi un grup de la CUP, no sé si era molt numerós o no, que deia que es havia posat, que si es votava a favor d'aprovar els pressupostos, es havia posat per davant la lluita de l'alliberament nacional i la independència, per davant de la transformació social que quedava en segon terme si s'aprovaven aquests pressupostos. Jo, seguint el que s'ha dit abans aquí, crec que tindríeu de fer entendre a aquesta gent, que no sé si són molts o pocs, que si no hi ha independència, la qüestió social no la solucionarem ni ara, ni d'aquí 5 anys, ni d'aquí 30 anys, perquè els quartos són a Madrid i no podrem donar més beques i no podrem fer etcètera, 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 no? Llavors, jo volia que diguis alguna cosa a fer entendre també amb algun dels vostres, perquè en aquest cas, a més, no deixa de ser que s'estan alineant amb que doncs, si es pot, no? Ells també diuen, no, no, nosaltres no volem això perquè primer ha de ser l'altre. Bé, aquesta és la contradicció històrica que tenen molts militants de la CUP, no? Que és lo nacional va abans que lo social, o lo social va abans de lo nacional, o poden anar els dos conjuntament i no podem entendre l'un sense l'altre. Doncs a l'Assemblea, al Consell Polític, on van votar els pressupostos, el que va guanyar és això, no? O sigui, no pot haver-hi alliberament social si no hi ha alliberament nacional. I això ho va votar una àmplia majoria de les nostres, dels nostres militants. I per tant, ara aquest és el mandat que tenim nosaltres els diputats i que té el secretariat nacional, i és pel que treballem. I per això farem una campanya molt marcada en la qüestió social, perquè creiem que és important per eixamplar bases i portar gent, tot això que explicava abans, però amb l'objectiu de ser conscients de que sense trencar amb l'espai l'estat espanyol i amb totes les restriccions que ens imposa, doncs mai serem sobirans en les qüestions socials. Ara el marc polític que tenim és aquest, i no hi ha un altre, ni se n'espera un altre, per ara. No sé si t'he convençut, però bueno. Heu de fer entendre amb aquests que són... Claro, nosaltres som assemblearis, no? I cadascú doncs, és lliure de pensar el que vota. Però les decisions les prenem col·lectivament i ara doncs, una àmplia majoria de la CUP ha apostat per això. I una cosa que sí que tenim és que ens creiem tant aquesta manera de prendre les decisions que les respectem fins les darreres conseqüències. No? Igual que el primer no als pressupostos, doncs, jo no hi estava d'acord, però la majoria dels militants va decidir que era un no i li ha hagut d'acceptar fins al sí, no? I aleshores doncs, és aquestes les regles del joc que ens hem posat tots. Sí, és un tema d'estratègia. Entenc que necessitem tres lleis, o sigui, la llei de reforma del Parlament, la llei de desconnexió i aprovar la llei del referèndum. Suposo que això es farà un dia darrere de l'altre, perquè si fem la reforma del Parlament perquè pugui fer l'aprovació després de lleis, això ho impugnarà el Tribunal Constitucional. Per tant, suposo que això ja ho teniu present, no? I una altra cosa, un senyor va comentar que si fem el referèndum el 24 de setembre s'ha de convocar el 2 de juliol. Llavors, el juliol és una data molt feble per nosaltres. Igual no caldria esperar una miqueta més i potser aprovar-ho això al setembre?
Estem molt segurs de la data, ja, eh? Jo no sé d'on ha sortit. No és que ho estem segurs, és que ja ho volem. Ja, però la gent de Barcelona, que és la Mercè, la patrona, estan allà de festa major, hi haurà el jovent anirà a votar amb ressaca, potser s'equivoca de papereta... Més o menys. Això, les qüestions del Parlament. La reforma del reglament és... Servir és un mecanisme que és habitual, vull dir, pràcticament cada legislatura s'intenta millorar el reglament amb qüestions que hem detectat. Aleshores, hi ha diverses coses que es modifiquen, no només la qüestió de poder tramitar les lleis per lectura única, que sí, potser és el mecanisme que utilitzarem, però potser no, n'hi ha altres. O sigui, això es veurà al final i ja ho decidirem. Tampoc té més importància mentre l'aprovem i som conscients dels tempos. És la nostra feina. Després, hi ha altres qüestions que modifiquem. Per exemple, ara que tenim una presidenta del Parlament, doncs el reglament del Parlament només parla del president. I dius, potser que les qüestions de gènere entrin ja al reglament del Parlament de Catalunya, no? Ja seria hora. Llavors, aquesta reforma que ara és tan mediàtica també serveix per això. Llei de transitorietat i llei de referèndum, en principi la llei de transitorietat és el marc legal que ha d'emparar el referèndum. Per tant, no té per què ser dues lleis separades, sinó que tot s'inclogui en una. Encara no ho hem acabat de decidir, però vull dir, tot apunta que serà, si ja és difícil aprovar una cosa, doncs imagina't dues. No? Per tant, concentrem els esforços i això, no? Si marquem dins de la llei de transitorietat, doncs, quin és el marc per poder realitzar aquest referèndum, perquè ara en el marc de la Constitució espanyola no podem fer referèndums. Per tant, és una cosa que es pot regular des d'aquí. La qüestió que deia del mes de juliol, si és el 24 de setembre, no és certa. Primer, que la Convenció de Venècia, la Comissió de Venècia parla d'un mes, que de fet coincideix un mes abans, no? Des de que el convoques fins que el fas. I el marc que més s'assembla propi, que més s'assembla per convocar referèndums, que és aquesta llei de consultes no referendàries que van fer servir pel 9N, també parla d'un mes. Per tant, estem parlant de finals d'agost per fer-lo a finals de setembre, si fos el cas. I si fos a finals de juny, doncs l'hauríem d'aprovar tot doncs a finals de maig. Va, ja si no són dos mesos... Va, ja estic més tranquil. Per les vacances del mes d'agost, no? Ja. És que ho hem triat malament el mes, això. Ara sí. Bé, volia contestar una intervenció o una frase que ha fet en senyor Pissé allà i ha marxat, però en tot cas encara que hi hagi marxat, com que pot ser que algú li pugui interessar la resposta. Ell va o corregia malament perquè ja és raó, tu, corregia el fet de la majoria, no? Va dir, no, però cal un 50%. No? Jo vull insistir en això, no cal un 50%. Això traiem-nos del cap, aquest xip fora. Com ens deia la Mireia Boia, la Comissió de Venècia va fixar moltes coses, són 24 pàgines, que és possible trobar-les per internet i llegir-se-les totes 24, però hi ha una que és molt explícita i que diu que justament sobre el tema participació no es pot, justament per democràcia, no es pot acceptar en cap cas el boicot que suposaria que els contraris, en lloc de participar i d'entrar en el joc, doncs cridessin a l'abstenció, és a dir, fessin boicot a la democràcia. Per tant, per no córrer aquest risc, no es poden fixar cap mena de límits a la participació. No es pot dir, hi ha d'haver una participació mínima de no sé quant. Perquè això seria acceptar el boicot a la democràcia. Per tant, això no ens ho deixem, no ens deixem colar aquest gol, perquè l'unionisme segur que per aquí jugarà. I com que som tan ingenus i innocents nosaltres, i en el fons la formació política que tenim, per desgràcia, perquè venim de 40 anys de dictadura
i 40 anys d'una semi, doncs hi ha moltes coses que ens les creiem, com que som molt demòcrates, el 50%, i això ens ho creiem de seguida i no ho posem en qüestió. Doncs no. I per tant, la millor manera, i em sembla que tu també ho has dit, la millor, i des del meu punt de vista, l'única manera d'empènyer els que podrien votar no a jugar, és deixar molt clar d'entrada, ja des d'ara, que aquesta és la norma que nosaltres acceptem i que això és el que valdrà. Que si van a votar un 45% i aquest 45%, 50 més un, vota que sí, aquell referèndum serà vàlid i allò anirà a missa. I això és el que hem d'anar escampant. Això era la resposta aquella. I després, pel que fa al tema de la data i del dia i tot això, bé, com que em sembla que jo estic convençuda que hi haurà referèndum, que es convocarà i que el farem. Com que n'estic convençuda, el que penso que és un error que nosaltres mateixos anem dubtant. I si el farem, voleu dir, segur? I aquest no el dubte i l'altre es farà enrere. No, no es farà ningú enrere, ningú. Si no, no hauríem arribat fins aquí. Per tant, això és tan clar com l'aigua. Llavors, com que ningú es farà enrere, la data és igual, perquè la data serà abans del 30 de setembre. Llavors, la campanya ja n'estem fent. Els del sí i els del no també la fan. Ni diguin o no li diguin campanya. Nosaltres hi haurà tres setmanes al final que haurem de posar tota la carn a la graella, però ja la podem començar a posar ara. Dic, el fet de que ara la sapiguem, si és el 24, el 23 o el 15, jo no hi donaria tanta importància. I més aviat reforçaria el fet de dir no tenim cap dubte que es farà i per tant ja ens diran el dia. Ja ens diran el dia i ja ens diran com ho faran, que són ells els que s'han de cuidar i nosaltres els que ens hem de cuidar és d'anar a votar i del dia que s'hagi d'anar a desobeir seguir. Jo diria ja el dia. Estic convençuda que la gent es mobilitzarà i s'activarà una altra vegada més si sabem la data. El que sí que sabem és que serà un diumenge, perquè la Comissió de Venècia diu que hem de seguir el procés electoral normal. Per tant, sempre votem el diumenge. Sabem que els de menors de 18 anys no podran votar, malauradament, per 9N sí que van votar. I sabem que els emigrants que no tenen papers tampoc podran votar. Però sí que podem decidir que a la futura república doncs els de 16 i els emigrants doncs votin. I també podem explicar-ho, això. Sembla com que són les... Aquí una pregunta, que està, una paraula que està demanada. Algú altre, potser? Sí? Una mica per fer una mica... Bé, bona tarda. Jo volia fer una petita reflexió i poder sonar una mica incendiària, però espero que no sentiré massa bé. Bona nit. Bé, el procés és un procés popular i els polítics l'únic que tenen que fer és instrumentalitzar, o sigui, donar eines i materialitzar la voluntat del poble a executar-la. El problema una mica és que certa, gran part del moviment independentista català, doncs, sent la independència i el procés com una mena de separar-se del costumbrisme espanyol i una mica dels fets identitaris dels quals pues, creiem que ens hem d'allunyar. No? Ara avui un dia, en un moment en què el procés es van desenvolupar certs personatges als quals se'ls va analitzar molt, un cert culte de la personalitat, que ara estan caient. Per exemple, fa dos mesos aquí l'expresident Mas va ser rebut amb honors i amb crits de president, estem amb vostè, president. Ara té que sortir a donar explicacions en el Parlament sobre unes possibles irregularitats fiscals del seu partit. Un senyor que ha marxat ha parlat dels no sé quants milions que s'haguessin pogut pagar moltes pensions en molts hospitals per culpa de l'estat espanyol, perquè tot és culpa de l'estat espanyol. Clar, jo em pregunto quantes pensions, quants hospitals haguessin pogut pagar, no amb el dèficit fiscal que genera l'estat espanyol, sinó amb el frau fiscal de famílies del pancatalanisme com els Pujol. Estic fent, he dit que faig una reflexió. Perdoni, no vull allargar més. Avui en dia tot això ha caigut i això s'ha vist també, esperem que no ha afectat el procés. Llavors, aquí vull preguntar si la CUP prendrà un paper a partir d'ara
per desvincular tot el procés de tot això i donar garanties, ja que la CUP sempre ha sigut un partit transparent i sense cap mena d'acusació que no hagi sigut antipatriòtica quan nosaltres no vam voler acceptar el president Mas, que ara resulta que estem podrem salvar el procés, però tampoc ningú ens diu res ara. I bueno, doncs això, quin paper jugarà a partir d'ara la CUP dintre del procés? Gràcies. I perdó per allargar-me. Gràcies per la teva intervenció, perquè és un tema que no havia tocat i evidentment la República no ha de ser una còpia del que és l'estat espanyol i del que teníem abans, sinó que ha de ser molt millor, i això també inclou que sigui una república neta de corrupció, o sigui, no només neta en el plano ecològic, sinó també neta de corrupció. I jo et dono tota la raó, aquí hi ha hagut molta gent que s'ha embutxacat diners públics, que els ha malgastat durant molt de temps i que ara estan sent jutjats. I no és només una qüestió de Convergència, sinó que també aquí més a propet teniu el senyor Bustos, el cas Pretòria, vull dir que han estat pràctiques habituals en molts partits polítics del passat. I en tots aquests casos la CUP és acusació popular. En el cas Palau, el David Fernández està allà cada dia com a representant nostre perquè és acusació popular. I el cas Pretòria, tres quarts de lo mateix. I una de les feines més importants que es va fer la passada legislatura és el llums i taquígrafs, que ara s'està presentant per tot el territori on hem denunciat l'expoli i el funcionament de tota una trama corrupta que és transversal a molts partits, no només al que era Convergència i Unió, sinó també a altres espais polítics. I això ho continuem denunciant cada dia. Si hem de construir una república que sigui més lliure, ha de ser lliure de corrupció també. Per tant, hi ha pràctiques que són inacceptables. I constantment seguim denunciant coses. La setmana passada estàvem a Olot fent una roda de premsa denunciant una suposada malversació de fons lligada amb l'Hospital Comarcal. I continuarem fent. I una cosa que és important és no barrejar la corrupció i les pràctiques corruptes d'alguns en el passat amb aquest procés cap a la independència. O sigui, que ningú vulgui tapar l'objectiu democràtic que és trencar amb l'estat espanyol, que ningú vulgui tapar la corrupció posant-se la bandera de l'independentisme. Això no ho permetrem i això ho denunciem cada dia. I avui doncs, el Parlament hem parlat del cas Palau i ho hem dit. I ho diem públicament sense cap mena de problema. No? Les responsabilitats polítiques d'aquells que han format part d'aquesta enginyeria fiscal que ha permès desviar milions i milions públics i posar-los en mans de gent que s'ha forrat, un millet i montull, doncs s'ha de denunciar. Això no ho volem a la República i no permetrem que ningú utilitzi la bandera de l'independentisme, l'estelada, per tapar casos de corrupció, perquè aleshores no serà una república millor. Serà una còpia del que ja tenim ara. I també s'ha d'explicar moltíssim, no? Perquè hi ha gent que no s'ho creu i que diu no, és que són els mateixos de sempre, que faran el mateix de sempre. I no. Bueno, ja... Se sent? Sí, sí. No, jo et volia demanar... Jo entenc que aquesta transversalitat que del procés és justament la seva fragilitat i el mateix temps la seva força. No? Jo em pregunto, i suposo que és una pregunta difícil de respondre, fins a quin punt teniu un jurament de sang, teniu un pacte entre les forces, perquè realment això s'acabi materialitzant, perquè a mi es fa dubtar moltes vegades d'altres forces, i no precisament de la CUP, que realment s'ho creguin i estiguin disposats a arribar fins al final. És a dir, quan hi ha regidors que els tribunals els reclamen i s'envien els Mossos a buscar-lo, això, fins a quin punt ens podem creure que qui envia els Mossos està disposat a fer la gran desobediència en el moment que convingui la gran desobediència?
no? Mm-hmm. O en el moment en què es canvia la direcció de B3 per una persona que fa la sensació que està més preparant unes eleccions que no preparen un referèndum, fins a quin punt ens podem creure que no hi ha qui està pensant en unes eleccions en comptes que està pensant en un referèndum de veritat? Sí, fins a quin punt teniu aquesta seguretat de que anireu junts fins al final? Hi ha un acord real o és una esperança? O és una... No? Us en refieu, de veritat? Jo diria que la CUP és desconfiada per naturalesa, però que això és un valor segons com i segons en quin moment. No existeix un pacte de sang, no formem part del govern ni li donem suport en la gran majoria de polítiques que fa, per no dir totes, excepte les qüestions que tenen a veure amb avançar cap a aconseguir la ruptura amb l'estat espanyol. Com deia abans, aquesta desconfiança és bona perquè ens permet fer de corcons i per això estem, per a desconfiar cada dia de que les coses es fan a temps i que arribarem al setembre, i és la nostra funció. I no és gens agradable, perquè el que deia abans, no? Però si un dia la CUP fa una roda de premsa i denuncia que no hi ha prou avenços, sapigueu que serà veritat. Que no ho farem perquè sí, sinó perquè realment veiem que hi ha un perill de alguna cosa, alguna conselleria, algun senyor que no està per la labor, per l'objectiu que ens hem marcat. I segurament serem molt criticats, però tampoc ens importa, perquè com que ja entomem bé les crítiques i sabem que la nostra funció és, ara que hi hagi un secretari general, conseller, director general, que dubti a l'hora de signar no sé què perquè sap que és il·legal en el marc espanyol, doncs està ja per fer no? I empènyer, va. Però tampoc ho podem fer sols. És a dir, la pressió popular l'ha de sentir tothom, l'hem de sentir nosaltres, evidentment, però l'han de sentir també els altres 62 i l'ha de sentir el govern. És a dir, com que és un moviment que ha començat als carrers i molts són independentistes conversos, que no vol dir que siguin pitjors, sinó que fa menys temps que ho són i encara pots dubtar de si tenen intencions electoralistes o no, que potser no les tenen, però potser alguns sí. Doncs l'alè del poble l'han de notar aquí, al darrere, no? Dient, és que si no ho fas, ets un traïdor. I si ets un traïdor, tot el poble de Catalunya, la història del poble de Catalunya, que tu has impedit que sigui lliure, doncs portaràs la consciència tota la vida. I bueno, nosaltres acceptem aquesta funció tan desagradable de fer de policies, però jo crec que la mobilització popular també té aquesta funció de, quan dubtin, si algú dubta, doncs veure que hi ha tot un poble al darrere que està demanant que es faci allò. I per tant, tu no tindràs una altra opció que signar el que calgui signar o convocar el que calgui convocar. Si no hi ha aquest bullir l'olla al carrer, la gent es pot despistar, però bueno, sortirem. No ens ho tingueu en compte si ho hem de fer. Però això és el que hem fet sempre. Sí, exacte. I si no, no estaríem parlant d'això. Exacte. Jo crec. Sí, no volia comentar-ho, però bueno, posats a fer reflexions, també es fixa molt en el tema de les corrupteles que tenim aquí. D'acord, l'assemblea, no hi ha cap mena de dubte que està en contra de tota corrupció. Des de sempre. Això que sembla que no estigui clar. Llavors, posats a... Marqueu molt amb el dit, amb les corrupteles que tenen aquí, i ja posat, perquè no fem una reflexió, què ens ha suposat la negligència de la CUP al no votar els pressupostos del 2016? Això va provocar una pèrdua de més de 1.000 milions, segons diuen. Clar, si estem parlant d'unes corrupteletes i després ens deixem perdre aquests milers i milers de milions, doncs escolta'm, cada cop que assumeixi la seva responsabilitat també. I aquesta és finita. O sigui, veu boicotejar els pressupostos del 2016. Això ens ha provocat un entreteniment. No volia fer aquests comentaris, però bueno, com que han fet reflexions, més que preguntes,
Pues, a veure, posats a posar, escolta'm, i el que hem perdut? Perquè esteu una mica amb el dit, però escolta'm, i posats, què fèieu vosaltres amb els 11 de setembre? Tot el moviment que hi ha hagut ha sigut a la contra vostra. Quan nosaltres muntàvem una via catalana, vosaltres boicotejaves. Quan fèiem la via catalana, vosaltres fèieu la A d'anarquia. Bueno, clar... Estem tot el dret a participar... Sí, sí, i ara esteu aquí, no sé, ara amb la pressa. No sé. Són reflexions, són reflexions, per favor. Disculpa, no volia comentar ni entrar en aquest tema, però... No, però contesto. Fixeu-vos que quan es van tramitar els primers pressupostos, el referèndum no estava sobre la taula. No hi era. Va venir després. Les nostres bases, la nostra militància, va interpretar que era impossible, quan dic impossible, era impossible, no hi havia les garanties per trencar amb l'estat espanyol, perquè no s'havia fet prou feina, perquè el govern no estava preparat i perquè el que estàvem fent era processisme, potser. Allargar una legislatura aprovant uns pressupostos que sí, que tenien més milions, però el referèndum no estava previst. I ara tothom el té assimilat, se'l fa seu, el defensarà i treballarà per guanyar-lo. Quan dic tothom, és tothom. Però al mes de març, abril de l'any passat, ja no sé quin any estem, li puc garantir que l'aprovació d'aquells pressupostos no hauria garantit la ruptura. No la garantia. L'aprovació dels que hem fet ara la garanteix. Almenys dona la possibilitat d'intentar-ho amb totes les nostres forces i de fer que aquest referèndum, que ara està molt més treballat organitzativament, logísticament, es pugui celebrar i es pugui guanyar. Bé, no fem contrarèpliques perquè aquí el Julio t'ha quedat dormint. Moltes gràcies a la Greu.